Benvinguda a aquest espai de silenci. Un espai per retrobar-te, per tornar a casa. Asseu-te còmodament amb l'esquena recta però sense rigidesa. Deixa que les espatlles caiguin, que la mandíbula es relaxi i que el cos es disposi a descansar en la quietud. Abans d'entrar en silenci, farem uns minuts de pranayama, la respiració alterna, per equilibrar i harmonitzar el teu interior. Porta la mà dreta al nas, tanca suaument el nariu dret amb el polze. Inspira per l'esquerra, tanca l'esquerra amb el dit anular i exhala per la dreta. Inspira ara per la dreta, tanca i exhala per l'esquerra. I així continua uns instants respirant amb calma, deixant que l'aire entri i surti com una dansa suau. Deixa que la respiració es vagi fent més natural. Ara et convido a deixar de controlar la respiració i simplement ser-hi. Si apareixen pensaments, deixa'ls passar, no cal seguir-los. Només observa i torna a la calma del cos. Pots centrar-te en la respiració, en un punt dins teu, o si ho desitges utilitza el mantra «Soc llum, soc calma». Deixa que soni suau dins teu. A vegades sortirà, a vegades no, i està bé així. Deixa que la meditació sigui viva tal com és. Comencem.
Deixa que el so t'abraci i torna a sentir el cos, l'espai on ets i l'aire que t'envolta. Pots tancar la pràctica amb una respiració profunda i, si vols, repetir una darrera vegada dins teu: soc llum, soc calma. Gràcies per ser-hi.